El Monduber Trail neix amb moltes ganes de donar a conèixer a tots els amants de la muntanya el nostre entorn natural i posar-lo a l'abast de tots per a la pràctica del trail running, córrer per muntanya, i també del senderisme. Per tant, es tracta per una banda de fomentar l'esport en els nostres pobles i per l'altra de fomentar el nostre patrimoni natural i cultural, dinamitzant l'economia a través del turisme rural, sense oblidar també el dinamisme social que es genera gràcies a la cooperació i implicació per part de la població, associacions, clubs, etc. Aquest esdeveniment, a continuació, els directors de la carrera ho explicaran en més detall, constarà de 2 proves competitives, una cursa d'ultraresistència de 80 quilòmetres, que s'anomena Ultra Trail, una marató de muntanya de 42 quilòmetres. Si imagineu córrer 80 quilòmetres o 42 a través del massís del Monduber i quasi sempre mirant la mar, doncs això serà el que podran gaudir tots aquells que s'apunten a la cursa. Oblidaven, hi haurà una marxa senderista per a tots, que evidentment no serà competitiva. Totes aquestes proves transcorreran en els termes municipals de Xeraco, de Xeresa, de Barx, de Simat, de Benifairó i de Tavernes. Que Xeresa i els altres pobles apostem per el Monduber Trail no és una cosa casual, sinó que ho considerem com una actuació dins d'un projecte global i en futur, en el que ja portem temps treballant, que és el foment del turisme medioambiental. El recorregut, com ja sabeu, té 4.500 metres de desnivell positius, són 80 quilòmetres 200 en un Suunto i 79.800 en un Garmin. Per si acas ja algú va, diguem-me, hi ha una diferència de metres, però la ITRA ens va dir que agarrarem el Suunto perquè va vectoritzat en comptes de per satèl·lit. El track de l'Ultra, els símbols que estan en blau són cada 5 quilòmetres emmarcat el recorregut, perquè ho veguereu. Els punts rojos són els avituallaments i els punts verds són els punts de control. Els punts de control podem dir que podem destacar més és el del quilòmetre 13, que és així les afores de la Casa de la Cultura. Aquest punt té de destacar que ahir es comença l'esprint vertical, per dir-li d'algun nom, que és, per a tindre més emoció a la cursa, el vol fer un sprint dins de la carrera. No guanyarà el primer que puja, sinó que guanya el primer, el que faci el millor temps. Un altre avituallament que m'agradaria destacar és el del quilòmetre 51. Podem dir-li que és el pícnic de la Font de l'Ull, que ell el que caracteritza que aquest avituallament hi haurà sòlid. Hi haurà arròs blanc per a la gent que fa l'ultra. També, com havia comentat abans, la meva germana, hi haurà un servici de fisios, de podologia, i Creu Roja també va muntar un hospital de campanya. Hi ha un altre punt important, que és el quilòmetre 51, habitualment, que si hi ha algun corredor que vol canviar-se les sabates, pantalons o el que siga, entonces el dia de la cursa ve, fa una motxilla, la prepara, es posa el seu dorsal, entonces hi haurà un servici que ells quan entren diran dorsal 51, i se donarà la seva motxilla, ell es canviarà, tornarà a deixar-ho tot dins la motxilla per a després nosaltres baixar-ho a meta. La marató, el track és molt paregut, l'única diferència n'hi ha que quan baixem per les folles, en vez d'anar cara a les coves de les Mallaetes, ells ja entren dins les folles i després tornen a empalmar en el circuit de l'Ultra, però quan arriben a la Font de l'Ull, ells en comptes de tornar a pujar, ja se'n van a buscar el pícnic de la Font de l'Ull i cap a baix, a buscar el barranc que està antes d'arribar a Xeraco i per dins del barranc entraien al poble de Xeraco. L'eixida seran tots a la mateixa hora. Els dos eixirem a les 6:30 del matí. La marxa, sempre hem volgut que la marxa fora no competitiva. Sabem que hi haurà gent que vindrà i la correrà. O no tenim ni trofeu ni res, a nosaltres que cada un faci el que ell crega. Les inscripcions hem volgut separar federats i no federats, perquè els no federats no tenen seguro que cobrís la cursa de muntanya, entonces hem tingut que afegir el preu que ens costava el seguro de dia. El dels ultras val 65 euros, els no federats 70, la marató 45 euros, els no federats 50, i la marxa, com creiem gent que potser no volien quedar-se a dinar, la marxa són 6 euros i 9 euros. A part d'això, també tenim activat en el 112, tenim activat l'helicòptero tot el dia, que això també té un cost, que només nosaltres quedem per telèfon,
l'helicòptero ja marxa, perquè si nosaltres no visem l'helicòptero, mentre que marxa i tot, com molts sabrem a la muntanya, solen arribar tard. Els trofeus, com bé vos havia comentat abans, i es fa la Fundació Espurna per a col·laborar en ells, i molts corredors ens comentaren que volien un detall. Nosaltres en principi havíem pensat en un detall que era una foto, però la gent ens deia que no, que volien un altre obsequi, més una medalleta o un detall. Pues també hem fet la medalla. En quant a les homologacions, hem volgut apostar per una cursa no típica, sinó una cursa que donara un poc de caché a aquests municipis, per tant hem volgut homologar-la per la FEDME per poder apostar per l'any que ve ser Copa de Ultres en 2015, l'hem homologat per la ITRA, que ens ha costat molt perquè vam tindre que fer moltes voltes el recorregut, i finalment ens han donat 2 i 1 punt respectivament per a la cursa del Montblanc. Una de les coses que he volgut caracteritzar la cursa és perquè és respecte a la natura. En aquest projecte ens ha ajudat molt la Politècnica i l'UT0 també està involucrat, per tant hem fet una carrera Cotrai. Tot el material que utilitzem és biodegradable, la pintura desapareix al cap de 15 dies i les cintes de balisar també són biodegradables que amb el temps van desapareguent. En quant a allotjaments, s'han involucrat tant el municipi de Xeresa com Xeraco i a més l'Hotel Bairén. Xeresa deixarà totes les seves instal·lacions esportives per a que puguen quedar-se durant aquest cap de setmana. Podran gaudir de totes les instal·lacions, tant per a dutxar-se com per a que vulguin. Que també hi haurà Fira del Corredor el dissabte de matí, castells per als infants, que serà un rocòdrom, també hi haurà activitats diverses i típiques d'abans, el sambori, coses més típiques d'antes.